the night. Què tal, com esteu? Anem a començar aquí, Districte Viu, Ona Cultural, aquí a Ona de Sants, onadesans.cat, el podcast Laura Clemente. També continuem aquí amb Jordi Roca i Laura Clemente. Hola, Jordi, què tal, com estàs? Hola de nou, molt bé. Aquí posam una mica al dia de les informacions del que parlarem avui. Exacte, anem a parlar, doncs primer, abans de començar amb aquest debat, comentar que començaran la Festa Major d'Hostafrancs el 30 de setembre. I justament, parlant de festes majors, esperem que aquesta Festa Major d'Hostafrancs sigui més tranquil·la pel barri d'Hostafrancs, sobretot, perquè ja ha viscut una miqueta de mogudes bastant importants i també preocupants durant les festes de la Mercè. I justament amb això, recordar que Districte Viu ha nascut per donar-vos les notícies culturals i no culturals, una miqueta de tot, miscel·lània, de, sobretot cultura i societat de Districte de Sants, Montjuïc i Barcelona. I llavors anem a començar a parlar sobre tot això que ha passat aquests dies, que ha sigut aquest cap de setmana, amb les festes, la Festa Major de la Mercè, la Festa Major de Barcelona, que hem tingut doncs uns esdeveniments que doncs molt desagradables, no, Jordi? Correcte. Bé, recordem que la nit de divendres a dissabte, si no recordo, és que em lio amb les nits, una miqueta, van haver-hi els aldarulls amb incidents a comerços de la carretera de Sants Creu Coberta. Exacte. L'apunyalament d'un jove que va acabar mort i l'apunyalament d'una persona sense sostre al Bogatell. Això ha quedat una miqueta no cuenta este. Ara ho estava mirant aquí les notícies als diferents diaris i parlen de la primera nit d'un apunyalament. I que no, segons l'Ajuntament, no el relaciona directament amb les festes de la Mercè, que dius, home, ha passat a Plaça Espanya, que diguem l'escenari estava al costat. Bueno. Bueno, finalment sembla com que s'ha anat desdint d'això i han demanat com una mica de disculpes d'haver-se, doncs, de no haver vinculat a les festes de la Mercè amb el que ha passat, sembla. I el senyor Batlle, no? L'Albert Batlle, em sembla. I sembla com que ja estan reconeixent que sí, que Batlle també ha dit que s'estan repensant de poder fer, no? Després els concerts amb la Cristina l'any vinent, no? Jo crec que els faran igualment. Es faran igualment. Jo crec que això són paraules per paraules. Sí. Pensem que l'eix comercial de la carretera de Sants Creu Coberta ja portava temps queixant-se de que traguessin l'escenari d'allà perquè provocava aldarulls. Exacte. Un dels fallos que jo crec, tampoc sóc un expert, de que va ajudar també a que passés tots els incidents a la carretera de Sants Creu Coberta és que estava tancada el trànsit. Recordem que el cap de setmana la Creu Coberta i la carretera de Sants queden tancades al trànsit perquè la gent pugui caminar. Què passa? Al no hi haver-hi circulació, quan hi ha aldarulls, si, tot i que és de nit, la carretera de Sants hi ha moviment de vehicles, sí. Pocs, però n'hi ha, dona peu a que aquestes masses s'eixamplen i tenen espai per moure's i córrer, no? Sí. Que no és el mateix. Sí, sí. Llavors jo l'altre dia, perquè vaig intentar passar per veure els comerços com estava tallat, llavors vaig ser bon i vaig donar compte. Si això hagués estat obert a la circulació, sí, possiblement incidents n'hi hauran sempre, però hi ha més mobilitat perquè entrin, per exemple, les furgonetes de la Guàrdia Urbana, dels Mossos d'Esquadra, perquè havien d'entrar pel carrer Béjar. Ah, o sigui, de fer tota la rodalia i entrar per allà, que és com una ratonera. Sí, i també, més que res, també, doncs, ajuda, no? D'alguna manera, sobretot, lògicament, els dispositius de seguretat. Amb els dispositius de seguretat, sobretot, aquí hi ha un repensament. Ells mateixos han parlat, no? Guàrdia Urbana, Mossos, han parlat de que s'han replantejat la seguretat aquests dies, per això han anat millorant, d'alguna manera. També suposem que sempre hi ha punts crítics a les festes majors, no? I aquests punts crítics hem d'arribar a que no passin, no? Que no succeeixin, no? Llavors hi havia la notícia del senyor aquest que havien matat al Bogatell d'un apunyalament, que al principi va sortir la notícia juntament amb l'apunyalament de Plaça Espanya i no se n'ha parlat més, no? Ara ha quedat la notícia, l'han com desvinculat del tot. Sí. I hem de pensar que sigui una persona sense sostre, sigui un milionari, sigui qui sigui, ha de ser notícia, no? Que passin aquestes coses. I, bueno, deien que havia sigut una baralla entre sense sostres. Sí. Jo no ho tinc tan clar, a nivell personal. No jo crec, tampoc. Veient jo... el que havia passat amb un caixer automàtic fa uns anys ja amb tres menors, dos menors i un adult
amb un caixer de Sarrià, i els intents que hi ha hagut de cremar indigents i fer-los mal, jo no m'ho crec. A més, nosaltres, tu i jo, que, bueno, tu que ets educador social, jo que soc docent, i aquestes coses ens fixem, no? Normalment sense sostre, per la nit, el que volen és descansar. El que volen, exacte, és estar tranquils i buscar un raconet per descansar, que costa molt aquests dies de tant soroll, no? I no tenen ganes d'enfrontar-se entre ells normalment. No, no ho acostumen a fer, no, normalment, perquè són bastant empàtics. Potser es barallen per un tros de ferro, per això, però no arriben a l'apunyalament mortal. No. Si m'equivoco, que ens truquin i que ens ho diguin. Exacte, però el que igualment hagi passat, si hagués passat això, igualment treure tant el focus del que va passar quan una persona que va acabar a l'Hospital del Mar i hi ha poca informació, tu i jo hem buscat i no trobem. No, ara mateix estava mirant una notícia i no surt. Uh-huh. És com si l'han tret ja. I pensem una cosa, que va passar al Boatell. Al Boatell hi ha un espai de la Mercè. Exacte, hi havia un espai important. Exacte, i estem parlant que milers de persones es mouen per Barcelona. Uh-huh. O sigui, jo vaig estar aquella nit matinada sense anar de festa, però jo que passejaves una mica per veure el panorama, i les masses de gent eren impressionants, tant al Bogatell com era a la plaça Espanya. No? Llavors, clar, ja aquí és quan comença a dubtar la informació com te la donen. No? Sí. L'home aquest sense sostre, bueno, comences a posar un dubte una mica a les declaracions que fan, no? Perquè ja ho hem vist, no? Que després les modifiquen i demanen perdó perquè s'han equivocat. O, bueno, no ho sé. Sí, sí, sí. És allò que dius, ei, que són una persona igual que l'altra i vale, no ha mort, però ha acabat malferida. Uh-huh. I malferida, malferida d'anar d'urgències. Clar, si et fan una punyalada al coll, et pots morir. I llavors, doncs, donar importància a tot el que ha passat i també els apunyalaments lleus també s'ha de donar importància. Exacte. Sobretot el que hem vist també a Santa Coloma de Farners, uh-huh, també, la festa major, apunyalament. Estan havent una relació molt forta entre festes majors o esdeveniments, no anem a dir festes majors, anem a dir esdeveniments populars, de cultura popular, en què hi ha molta gent, i violència, tant assetjament, en sentit de doncs, assalts contra el col·lectiu LGTBI, va passar al final de la festa major de Sants, tant contra un noi gay, una noia lesbiana, i que van ser pràcticament una nit i una altra, és la que va ser un dia i l'altre. Llavors dius, però què passa aquí, no? I després també aquesta relació entre els apunyalaments, entre les, també va comentar el senyor Batlle, que ha incrementat molt el nombre d'armes blanques entre la població. I després a Sant Martí, dies abans, havia hagut un tiroteig. O sigui que s'està incrementant aquesta violència. Tot i que l'Ajuntament desmenteix i diu que l'índex de criminalitat ha baixat, parles amb la gent i tothom et diu el contrari. Uh-huh. O sigui, jo penso que aquí falta una transparència i una mica d'humilitat. Exacte. De dir, sí, està passant això, estem parlant amb consells de seguretat. A veure, jo penso que la humilitat és com allò de l'escarbat. Uh-huh. Va fer gràcia la festa de Gràcia i li van dir l'escarbat, ara de Colau, no n'hi ha ni una. Jo, si hagués sigut alcalde, i ho sé, això ho comentem amb els amics, jo hagués dit, sí senyora, té raó, hi ha escarbats i hi ha rates. Estem a línia de mar, que és molt fàcil que hi hagin, tenim Montjuïc, Collserola, tenim parcs, i és normal. I fa calor. I és el millor que pots dir és dir, tens raó, sí, i estem treballant per intentar disminuir. Exacte. I això, quedes tan bé. Quedes molt bé. Que sí, no quedes com un mentider dient que no. Exacte. Jo penso que fa falta aquesta humilitat una mica, dir, sí, mira, ens hem equivocat aquí, no. Va bé. Un governant, quan s'equivoca, ho reconeix i posa mesures per corregir-ho, jo crec que és quan pot guanyar eleccions, sí, realment. Uh-huh. Perquè està demostrant que veu el problema, que l'està treballant i que l'està intentant solucionar. I això amb la seguretat passa el mateix. Jo em vaig escandalitzar pel Twitter l'altre dia, però no sé per què el tinc. Un racisme. Racisme, exacte. Anem a parlar d'això també, que és molt important. Van sortir les imatges de... Uh-huh. Dels aldarulls a la carretera de Sants, vale? Uh-huh. Quan trencaven la xarcuteria, rebentant tot, prenien pernils, lo primero, los moros. Sí, vaig sentir doncs, menes, també, que no s'ha d'utilitzar, diverses paraules així, com també vaig sentir escòria. Jo no utilitzaria mai la paraula escòria, per mi les persones són persones. Fins i tot l'assassí més assassí
se l'ha de fer un judici just, etcètera, etcètera. Són persones. Exacte. Les persones es poden equivocar. I les persones, sobretot si són joves i s'equivoquen, no són responsables del tot, anem a pensar també, són joves de 17 anys, uh-huh. 18, 17, etcètera, etcètera, aquesta responsabilitat d'aquests joves no està del tot. I llavors la societat i les institucions han de fer reflexió sobre què ha passat aquí i per què aquests joves han fet això també. Jo vaig veure un tuit d'una persona que es diu, i diré el nom perquè no me n'haig d'amagar, no. Que es diu Roger Guarch Oficial. A més em fa gràcia perquè és defensor del moviment LGTBI, tot això, i sembla molt bé, periodista i activista. Va penjar un tuit, que jo li vaig contestar i no em vaig callar la boca. No, ben fet. Diu, i ensenyava el moment de la crema de motos, no? I diu, atenció, els autors dels materials dels fets menors estrangers. Han fet fogueres amb mobiliari urbà de l'Ajuntament, cremant motos, bla, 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 posteriorment explotat, bla. Aquesta és la notícia. I llavors jo li vaig contestar el tuit. Clar. I li vaig dir, bueno, entenc que hauràs parlat amb ells demanant la documentació, edat, etc, per dir que són menors estrangers. Clar. A què ens basem? Per dir que són menors estrangers. O sigui, i jo li vaig dir, dic, si no, entenc que com a periodista tindràs fets evidents del que estàs comentant. Exacte. Perquè a mi em va fer molta por, perquè aquests comentaris, aquests etiquetatges, fan mal a tot un col·lectiu. Fa no? mal a un col·lectiu? Los moros, ja està. Tots els marroquins de Barcelona són delinqüents. No. Igualment, que ja és el que vaig comentar, no? Que es veuen nois joves. Tampoc veiem nosaltres allà de quina part són, però és que dona, a mi no m'importa. A mi el que m'importa és per què aquesta gent jove està actuant així. Doncs hi ha una causa i s'ha d'anar a la causa, a l'origen, i evitar que aquesta gent jove arribi a fer actes vandàlics, doncs com pot ser, doncs fent d'alguna manera, doncs evitant que pugui passar això d'alguna manera, com hem comentat, traslladar els concerts a un altre lloc, que hi hagin maneres també de distreure aquesta gent jove, desviar-la cap a activitats més interessants per a ells, elles, perquè potser aquelles activitats no els motiven suficient, perquè està clar que si jo, per exemple, agafo una nena típica, no, que es comporta bé, no? Agafa una nena, un neni que es comporta bé, va al concert, s'ho passa genial, deixa allà l'adrenalina i se'n va cap a casa. És el més normal, no? Seria com, vale. Però com tothom no actua així, doncs intentar tenir activitats per captar a la gent que es pot desmadrar una miqueta més i tenir també activitats interessants. Després també jo desubicaria els concerts, els posaria més en zones que menys a prop de llocs comercials que puguin trencar coses. I d'alguna manera també, no? Com van fer a la Festa Major de Sants, que hi hagi llocs on s'informi de les drogues, s'informi de l'abús de l'alcohol, no? Punts amb educadors socials, integradors socials d'informació, no? Què et sembla, Jordi? Pues em sembla molt bé. I tornant un momentet a lo d'abans, estava mirant vaig veure un altre vídeo d'aquests, que és que és molt maco perquè la gent grava però no fa res. No, la gent grava i sí. Grava i llavors critica, no? Sortien destrossant els aparadors i diu... Bueno, parlaven... Això, no? El títol era "Volem acollir, quin fàstic". Ostres! Aleshores, jo vaig mirar-me el vídeo i vaig anar parant segon per segon i m'ho anava mirant. I llavors li vaig contestar. Ficar quatre captures de pantalla amb fletxetes de dir, aquests són d'aquí. Són blanquitos, que dic jo. Exacte. Dic, és que estàs fotent un col·lectiu, volem acollir... Perdona, volem acollir, a veure, separem les coses. Sí. Però és que estem parlant d'aquests independentistes i a més, de l'EGDBI. Sí, o sigui, sí, imaginem... Sí. És que jo flipo, que són gent que hauria de ser més empàtica amb aquest aspecte, exacte. Perquè han discriminat un col·lectiu durant molts anys... I són, amb menys de dir, no, a veure, és que s'ha d'anar molt amb cuidado amb el que es diu. Molt. Molt amb cuidado amb el que es penja. Utilitzar adjectius pejoratius tan bèsties i després també acusar a un col·lectiu que el que necessiten,
perquè si parlem d'aquests nens, aquests nens i nenes que venen del nord d'Àfrica i que no tenen aquí un pare o mare que els ajudi, ens hem d'ajudar nosaltres. No podem, i que són gent jove, que és que aquesta mania de fer responsabilitzar i culpar la gent tan jove, aquesta gent tan jove no té la responsabilitat i la culpa, és diferent, és una petita part. L'altra part la té la societat i és la part més important, i llavors ho hem d'analitzar, i el que hem de fer és acollir-los, que millorin. Si han fet un acte delictiu algun d'ells, doncs ajudar-los a que surtin d'allà. No, exacte. No, com he sentit, que són 20 al seu país, i mira que bé. Si tinguessin que enviar al país els que delinqueixen de veritat, que per mi són els que roben molts diners i van de blanc i amb americana i corbata, ens quedaríem sense govern. Exacte. Però això no ho critiquem. No, això no es critica. No. O sigui, veient el debat... o sigui, les notícies, l'únic que surt avui dia és la taula de negociació, surt que Junts i Esquerra estan barallant, però no surten ni escoles, ni revertir les retallades en sanitat i educació el 2010. D'això no se'n parla. Exacte, els hospitals no surten. No surten. I no, estem parlant dels mateixos polítics amb altres noms que en el seu moment van retallar tot això, i la gent sembla que se n'oblidi. Sí. Llavors jo penso, potser hauríem de mirar ben bé qui està governant. L'altre dia ho parlàvem amb un company de pis, parlàvem d'això, de... Oh, clar, els marroquins... Jo vaig pensar, mare meva, que tindrem la tarda muntada. Quina mania! Són el nostre país veí? La gent com li costa, no? I és el que diuen. Diu, no, clar, és que venen aquí a robar. Dic, espera, no és així. Dic, el que passa... Dic, és que per tramitar el NIE són 3 anys com a mínim. Exacte. I durant aquests 3 anys no tenen dret a un contracte laboral. Aleshores, digue'm tu, què fan? Uh-huh. Llavors apareix la notícia d'un jugador del Barça de 16 anys que per ser comunitari en un mes li han fet la nacionalitat espanyola. Que em va indignar molt, eh? Això ho trobo vergonyós. Sí. I això és el govern de Madrid. Sí, sí. O sigui, no oblidem que són els socialistes i els de Podemos. Uh-huh. Llavors dius, home... Llavors jo li explicava, no? I el tio va entendre. Dic, si tu agaféssim tota aquesta gent que no té documentació, li tramitem un NIE provisional, ni que sigui, perquè pugui tenir un contracte laboral, tots aquests diners que aquestes persones cotitzarien, a part de que tindrien una vida digna, accés a molts més serveis, la caixa de la Seguretat Social s'ompliria de cop. I tant. Per què passa? Tota aquesta gent vol treballar. Però, clar, jo entenc... que si no et donen feina, no pots accedir a un lloc de treball perquè no et poden fer contracte perquè ets il·legal. I tot això, home, doncs possiblement algun dia robes una pera, per dir-ho, perquè ens entenguem. Exacte. No? O et dedicaràs a la prostitució. Prostitució masculina no se'n parla, n'hi ha a punta pala, uh-huh. Perquè no es veu. No es veu. No es veu. I molta gent són gent sense documentació que, si fos per ells, doncs acabarien podent treballar del que fos, perquè hi ha gent que és parametge, hi ha gent que és infermer... però no pot treballar, una, perquè no poden homologar el títol, i dos, sí. Perquè per tramitar el NIE és un drama. Uh-huh. Tot llavors, això. Aquest és el problema del sistema. I ens estem queixant de falta de metges, falta d'infermers, hi ha gent molt qualificada, uh-huh. Inclús per l'obra, inclús mestres, i que diries, hòstia, no pot ser, aquest és mestre? Sí. I diu, sí, és mestre, i aquell és metge. Uh-huh. Però no pot exercir perquè no té el NIE. I per fer el NIE tenen que passar com a mínim 3 anys. O casar-se, fer-se parella de fet, o demanar la residència, residència no es diu... Sí, exacte. L'acolliment, sí. L'acolliment. I després també l'homologació d'estudis, que això és una altra història que és caríssima, és molt, molt, molt costosa de temps, etc. Sí, sí. Doncs tot això la gent no ho veu i no. Justament, sí, és el que ha dit el Jordi, sempre ho dic jo, que la gent que ve de fora el que fa és rejuvenir la nostra població, que pugi els ingressos de la societat social, etcètera, etcètera, moltes més coses, i no ho veiem, perquè si ens quedéssim soles, la nostra població estaria molt vella, molt, molt vella, i seria terrible, no es podria suportar, la societat social no podria suportar, és impossible. I arribarem, si no hi ha canvis, arribarem a aquest moment. Sí. La tendència és aquesta, no? Ara fem la broma, ui, la meva pensió, bueno, jo sempre vinc als joves i dic que aquests són els que em pagaran la pensió a mi. Exacte. I llavors ja podem córrer, no? Però sí. Amb tot el respecte, que no tots són iguals. De cabres sí. Boges n'hi ha hagut sempre. No, sempre n'hi ha hagut. Però sempre es tornen a encarrilar si en tenen ganes. Doncs això, no? Que sobretot que després, un cop els fets revisats i el que està passant, que, vale, que han millorat una miqueta dels dispositius policials, etc.
però no posem tot el focus en les forces de seguretat, que són les que són, falten molts efectius i fan tot el que poden, sinó sobretot en les institucions i veure com es pot organitzar la societat perquè no passin aquestes coses. I mirar des d'un altre, uns altres ulls el que passa, que costa, de vegades hi ha gent que li costa molt, doncs que intentin canviar els seus ulls, no? La seva mirada, no? Una miqueta, no, Jordi? I el tema d'ajudes a col·lectius més vulnerables, o sigui, estem dient sempre, estem parlant sempre de l'estat de benestar. Sí. O sigui, de lo públic, per dir-ho d'alguna manera. Sanitat, educació, serveis socials, seguretat ciutadana. Quan, sí, han tret els cotxes dels Mossos, que són híbrids, elèctrics, aquests, molt bonics, sí, però falten policies. Exacte. Falta Guàrdia Urbana. No per fer un estado de sitio, no, sinó com va fer Nova York en el seu any, que va posar un policia a cada cantonada per baixar la delinqüència. Pues, fem-ho. Sí, però sí, sí, amb unes condicions també, perquè jo entenc que amb ells, jo ho entenc, depèn de quins merders ja no s'hi posen. Perquè clar, per sortir abofetejats d'una massa de 50 contra 2, jo ho puc entendre. El podem entendre. També els agents civils, la gent aquesta que no són exactament són cossos de seguretat, sinó que són més semblant a com voluntaris, una miqueta un perfil així, que van per les nits informant, això, drogues, el perill de les drogues, el perill de l'alcohol, etc, etc, vigilant una miqueta com estan els carrers. Això funciona, els serenos nous, exacte, no? Que posin més serenos, que van molt bé aquests serenos nous. I no? Que la societat canvia una mica. Exacte. El consum d'alcohol, el consum, exacte, de drogues... Canvia tot això, no? Clar, no, ja, quants n'hi ha que van amb les venent cerveses, que tenen que també es guanyin la vida així. Sí, és que si sí, tu sí, pares a pensar, qualsevol s'està intentant guanyar la vida perquè, exacte, no té altra opció. Sí. Llavors, com podem millorar tot això? Tot, no? Això. Nosaltres sortíem de discoteca quan érem més joves i no passaven aquestes coses. No. No hi havia apunyalaments, no hi havia incidents... Jo m'agradaria plantejar-li la Colau perquè no posa els escenaris a la Mercè, a Torre Baró, a Vallbona. Són els barris abandonats de Barcelona. No se'n parla mai. Com a màxim arriben fins a Trinitat Vella. Exacte. Sempre dic jo. I no massa. Però són, sí, barris, sí, abandonats. Són barris abandonats que s'han de tenir en compte. No? I no es tenen en compte. Ciutat Meridiana. Ciutat Meridiana, Torre Baró, Vallbona. Sí. Estan allí. Sí, sí, sí. Allí, sí, apartaditos que no molesten. Exacte. És molt trist això. Sí, és molt trist, és molt trist. Bueno, doncs hem arribat a aquesta conclusió, que espero que esperem que us hagi agradat, no? que s'han de revisar les coses de la societat. Ja veiem que, doncs, que ja s'ha incrementat l'incivisme, etc, etc. Doncs posar, doncs, formacions, informació, efectius, serenos, més no sé, punts d'informació i formació també seria molt important, no? Reeducar d'alguna manera i també reeducar aquesta mirada. I també la gent que aplica aquest vocabulari, no, per dir, doncs, referir-se a certs col·lectius, sobretot també que es revisin i es reduquin també. No? És una miqueta tot, una revisió de tot. No? Sempre diem mirar cap endintre per créixer cap enfora. Exacte. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies amb aquesta frase que ha dit el Jordi. Doncs ja ens acomiadem avui de vosaltres i ha estat un superplaer aquest, bueno, debat que hem fet el Jordi i jo, la veritat, aquí a Districte Viu, i seguirem parlant, seguirem a Tercer Districte, la veritat, perquè també ens trobem a Tercer Districte. Ens trobarem en molts llocs. Exacte. Sembla, jo veig, semblo aquells col·laboradors de BTV que van al programa i van de programa en programa. Exacte. Tocant però temes diferents. Estarem a Tercer Districte aquest dissabte de 10 a 2 quarts de 12. I el diumenge aquest, no el següent, ara em renyarà el jefe, tornarà als incompetents. Ahà. Que tindrà una sorpresa, bàsicament, que sóc jo. Que bé, no que direm bé a ningú, que encara és secret. Molt bé, molt bé. Doncs ja sabeu, eh? O sigui, Ona de Sants està aquí, doncs, molt on fire amb la temporada i esperem que gaudiu molt amb aquests programes aquest cap de setmana també. Ara passem amb el Tilti Ràdio amb la Poli i, doncs, que gaudiu moltíssim d'aquest magazín que ens encanta, i dijous ens retrobem nosaltres a Ona Cultural, a la secció Ona Cinema, per parlar molt de cinema que ve al Festival de Sitges. Fins ben aviat. Adéu. Adéu. Districte Viu, Ona Cultural, Ona de Sants, onadesans.cat, i que tingueu molt bona setmana.